Carai, és una pregunta una mica profunda, però veuràs que és interessant perquè el cervell té les seves funcions molt localitzades. Cada part del cervell té una funció molt clara. I a mesura que anem baixant, les funcions són les més primitives, les més senzilles, com és el menjar, com és el beure, com és la respiració i també la reproducció. Aquests d'aquí hi ha unes zones concretes que són els que regulen tots els actes sexuals, els actes per reproduir-se en els humans i en qualsevol espècie. Llavors hi ha unes zones, com és l'hipotàlam o l'amígdala, que el que fan és que són neurones que estan totalment parades, estan com dormint, i quan veuen alguna cosa, arriben estímuls sensorials positius, que dius, ostres, això em pot interessar, s'activen. Llavors comença tot com un ritual que va enviant missatges a diferents llocs i van creixent. Es van disparant cada vegada més, fins a arribar a un plató. Això estimula diferents zones del sistema sensorial, els òrgans genitals, i arriba un moment que es disparen i fan l'orgasme. L'orgasme envia una senyal a aquestes neurones a les zones que per nosaltres tenen els efectes positius. Quan a algú ens agrada, s'activen aquestes zones. I quan no ens desagrada, és una altra zona que és la part que es aniria compensant. I després baixen i tornen a quedar-se quietes fins que torna a haver-hi. I en els homes i les dones aquest procés és similar, però és una mica diferent. El dels homes és molt més ràpid i tanca, amb un poder refractari, i el de la dona és més lent i sense poder refractari. I aquestes cèl·lules tornen a quedar-se i aquest és el que regula l'activitat sexual en aquestes diferents zones.